compañeros de toda la vida, de músic, y en esta banda que son en un toque, verdad. Y gracias a todos por la
Esperanza Macarena de Miguel Ferrandis, baix la dirección de Jerónimo Castelló.
Guarismo 2 de Jerónimo Castelló, baix la direcció de Jerónimo Castelló. Són baus ferms i nobles i difícils de torejar. José Escolar Gil, de Jerónimo Castelló. Quan vulga, mestre.
gràcies per la vostra assistència. Sempre un vol veure molta gent així mirant el concert. Agrair la presència de tots els convidats, de Paco, de poder fer el seu repertori i de poder portar tota aquesta gent així a Montjuïc, perquè sempre és bo per a les societats musicals que vinguen els compositors, que vinguen gent relacionada amb el món del bou en aquest cas, o gent que vinga d'altres especialitats que vinguen així, de la plaça de bous, que crec que és sa i que és molt interessant per a les bandes i per a la societat. Com un concert de passo doble, tenim que acabar precís en un passo doble com Déu mana. És molt conegut, es diu Viva el passo doble, que va ser molt famós Rocío Jurado. És un passo doble que segur que, si no coneixeu pel nom, l'heu escoltat moltes voltes. Però sé que hi ha una persona que li agrada moltíssim este passo doble. Entonces vull convidar al president Lluís Sant Jaime a que dirigisca este passo doble perquè sé que li agrada molt.